I també per Facebook i Twitter podeu participar en els nostres concursos. Així tenim una nova imatge històrica del nostre bàsquet. Has d'endevinar a quin partit pertany aquesta imatge. Pots enviar les teves respostes via Twitter o Facebook. També és fàcil. L'última imatge fou la salvació de Lucentuna Màlaga, la penúltima el triple de Robles per a guanyar l'ULEP, i ara esta, també part de la història del València Bàsquet. Podeu guanyar dos entrades dobles per al partit del València Bàsquet a la Fonteta contra el Manresa.